m'agrada això de l'11. Hauria de dir Alonso més sovint. Alonso. Vinga, va, Rose, Alonso. I ara ja seria una passada conèixer algú que es digués Alonso, perquè així podria dir Alonso i Alonso cada vegada. Per què em mires? La meva mare encara és a bord. Si anem a petar a Mart, et mataré. Que estan armats, doctor. I jo no. Cosa que em converteix en més bona persona. Oi? Em poden cosir a trets, però moralment guanyo jo. És la norma, oi que sí? No provi d'amagar-nos a res. No podria. On és ella? Esclar, ho sento, té raó. És una mica aquí. Aquí la tenen, la Rose Tyler. No és la millor que he tingut. Massa rossa i té tendència a xerrar pels descosits. I la setmana passada va mirar el cor del vòrtex del temps i va envellir 57 anys, però tens. En tinc 40. Jo t'agradaria. Pobreta. La vull canviar. Els hi fa falta algú? Fa un te molt bo. Bé, tant com bo, posem passable. Bé, tant com passable, tant se val. Guins, Alonso, però no corri, que té un genoll fumut. Vols comprovar-ho amb un cop de peu? I com hi podem entrar? Ni parlar-ne. La tornarem a l'infern. Tenen idea de com va arribar? És com va començar tot plegat. L'esfera va arribar a aquest món i la van seguir els fantasmes.